Queden dues preguntes, però molt ràpid, perquè és que si no se'ns acumularan els retards. Hem començat a retard nosaltres, estic intentant reduir el retard, però davant. Bueno, jo és que us entenc, però no us vull entendre. Així de gran. Però jo em considero una persona emprenedora, perquè la gent em digui que no quan vaig començar. Ara fa 6 anys, jo vaig tenir una idea, i la vaig projectar, vaig fer les notícies ja, etc. Però jo us dic, que jo al fons no vaig buscar... Quina idea era? Pues fa 5 anys jo em vaig organitzar un casal, en aquest casal doncs vaig fer un blog, que ho feien els nens, i després vaig agafar els drets d'imatge de cada infant, me'ls van firmar els pares i ho vaig penjar a la web, ho trobareu a petitlleure.org. Això fa 6 anys, veia gent, en aquells moments encara els blogs ja es coneixien a vegades, eh? Pues jo ho vaig fer llavors, encara ho trobareu al blog per allà i penjat, etc. No? Jo el meu objectiu no era enriquir-me, però era ser emprenedor, sí, però jo la meva idea era fer un projecte de qualitat, ja que no hi havia en aquells moments, per això és emprendre. Això m'ha fet ensenyar coses en aquests anys, ja de per fi, doncs, amb la meva dona hem fet l'empresa, no? I ara potser, amb els mateixos marcs, les mateixes idees d'aquell moment, estem fent absolutament el mateix i ja buscant ja un fons guanyant, no? Però sempre amb un objectiu, jo sempre tinc les coses molt clares. Financiació zero, busqueu l'autofinançament, de subvencions, perquè al fons viure d'esclau de les subvencions és al final d'acabar destruint les pròpies empreses i els propis projectes. Per tant, el benefici per mi en si mateix no és tan sols el resultat productiu dels diners, sinó és el fet de les teves idees poder exportar-les a terme. És que potser esteu oblidant que això és el sagrat, perquè potser jo no m'he enriquit en aquests 6 anys, que podria haver fet moltes peles, encara m'ho recordo la meva dona, però és que no era el meu objectiu era fer coses de qualitat. I prou... És que han de plegar, que m'estan mirant per allà amb unes cares. Els de les taules següents. Tu tenies una... Si és molt ràpid, sí. Heu dit el que s'ha de fer per invertir, no? I llavors jo voldria saber què és el que no s'ha de fer per invertir. Venir tres informàticos juntos... Venir tres informáticos juntos a buscar dinero, en vez de venir un marketingiano, un informático y un financiero, eso no se va a hacer, por ejemplo, ¿vale? Hombre, depende, ¿eh? Si es Larry y Sergey, quizá sí, ¿no? Depende, con excepciones, evidentemente, pero como no hay, ¿vale? Venga. Entonces, otro consejo te puedo dar, desde luego, escoge a tu inversor, no vengas a verme a mí hablándome de iPhones, como ha pasado hoy, con perdón, igual está por aquí la persona, que me ha empezado a explicar una aplicación muy chula, que era muy guay, pero no tengo ni puta idea de eso. Entonces, si quieres algo de... Escoge con quien tienes que saber. ¿Con quién tienes que hablar? Está allí, no sé dónde está ese. Está allí, te está mirando con una cara. Ahí, ahí atrás, ¿vale? Pues claro, me puedes caer bien, tío, pero es que lo que me cuentas no tiene nada que ver con mis negocios. Es un buen negocio. Hem d'acabar aquí. No, si lo cuentas ahora. Acaba, Marc. No, a mi no. El Dylan. Acabem. No us aixequeu. No, és que no. Perquè... Va, bueno. Però ara entra la taula...